Esta és Clara. I esta sóc jo, Àngela. Però de seguida sabràs al més detall qui som. Comencem amb boges, entrega, nyonyes, viure, amor... Són coses que ens composen. Són el que som. Hem pogut comprovar que de vegades et prenen com un boig quan vas contracorrent. I sí, és cert que nosaltres no hem anat sempre en la mateixa direcció que tot el món, però això de vegades és un avantatge, t'ho assegurem. I és que et fa oblidar-te de l'opinió de la gent i t'ajuda a ser tu mateix. I nosaltres som eixes boges que no parem de somiar. Perquè no costa res. Perquè si tenim la capacitat de somiar és perquè els nostres somnis poden fer-se realitat. Per això sempre hem preferit viure somiant que somiar viure. Però en el món en el que vivim sembla que avui tots tenen por a morir. Però nosaltres creguem que no hi ha que temer a que un dia s'acabi la vida, sinó que hi ha que temer a perdre l'oportunitat que la vida ens dona per a ser viscuda. I estes boges sempre hem estat sensibles al que la vida ens regala. Però per a veure on ningú veu, cal estar desperts. Com ja saps, deixar d'anar mirant el WhatsApp. I com ja t'hem dit, som unes nyonyes. Estem convençudes de que el món giraria millor si governara l'amor. Però de res serveix l'amor si no és per a entregar-lo. Res és verdaderament nostre fins que no ho compartim. Per això sols trobem la felicitat quan ens dediquem a fer feliç als demés. Però de vegades la vida et pega colps d'eixos que tant li agrada pegar quan et penses que tot va bé. I clar, en aquests moments costa seguir caminant. I si a això li sumes que el nostre cap és expert en tirar-nos pedres sobre nosaltres mateix, entonces encara costa més seguir endavant. Però podem dir que per a nosaltres la Pasqua Jove va ser un moment de trobar-nos amb nosaltres mateix. Ens va ensenyar a lluitar i a aconseguir tot el que ens proposem. Vam aprendre que la vida ens colpeja i que de vegades és necessari baixar el ritme, però mai detenir-se. I sense adonar-nos-en, somiant més despertes que dormides, nosaltres, Clara i Àngela, amb tot el que sense voler havíem après, vam veure que no érem com un qualsevol, no érem com tots. I no som conscients del que fem, quin efecte poden tindre i fins on podem arribar, ni què podem provocar en els demés. Però posats al que estem, per què no animar a la gent a viure? I no volíem complir anys deixant-nos portar pel ramat. Així que sense voler però volent, ens vam proposar viure amb felicitat i lluitar pels nostres somnis. Lluitar per viure. I a poc els nostres somriures anen identificant-se amb nosaltres. I sense voler, però volent, van començar a compartir experiències amb altres joves. Sense voler, estaven compartint somriures amb altres joves, amb les mateixes inquietuds que nosaltres, amb el mateix desig de ser feliç. Vam veure que a poc estàvem complint el nostre somni. La nostra felicitat estava en els demés. I per això vam començar a buscar la forma d'entregar-nos, la forma de compartir experiències. Tot sense adonar-nos-en de que ho teníem davant de nosaltres, en la nostra parròquia, la Pasqua Jove. I a més, aquest any ens vam un objectiu. Per què no descobrir-lo? L'objectiu d'estimar-nos. I és que un bon exercici seria mirar-nos en el mirall del nostre esperit i plantejar-nos si el que estem fent ens fa feliç. Si podem canviar d'estil de vida i guanyar a la por. Perquè per a somiar, per a ser feliç, estimar, per a ser un mateix, deixant de ser com la resta, hi ha que llevar-nos la por. Perquè la por ens impedeix donar el pas. I és que quan donem el pas ja no hi ha por. Així que no t'ho penses. No t'ho penses i avant. I encara que tots et diguen que no ho facis, avant. No els facis cas, perquè a ells ja es va poder la por. Un lema tan gran i que ens ajudarà a ser feliç. Lema d'estimar. Així que esta Pasqua Jove pot ser la teua. Perquè per a ser nosaltres feliç,
Necessitem anar tots junts. Necessitem les vostres petjades. Necessitem de les vostres experiències. T'apuntes? No seran sols 4 dies, serà un gran record amb persones que seran amics. I és que ens hem quedat amb alguna cosa que vam escoltar que deia així com que el que realment importa són les petjades cap a la meta. I en esta carrera, en la carrera de la vida, no guanya el que abans arriba, sinó el que sempre troba motius per a seguir corrent. Així que t'esperem del 2 al 5 d'abril en la Pasqua Jove de la nostra parròquia. T'esperem, esta pot ser la teua.